Avui al migdia s'ha celebrat el ple extraordinari per sortejar la designació dels membres de les meses amb motiu de les eleccions al Parlament de Catalunya del 25 de novembre. De cara a aquest dia, una de les novetats que hi haurà pel que fa als col·legis electorals és que els veïns de Mas Florit podran tornar a votar al seu barri després que les darreres jornades electorals no ha estat possible. Fins fa uns anys ho havien fet a l'antiga ubicació del casal jove Morralla. Al tancar-se l'equipament no va ser possible canviar la ubicació perquè les votacions es fessin al local social de l'associació de veïns perquè no reunia les condicions. Això ha estat gràcies a que hem pogut aconseguir amb la col·laboració de l'associació de veïns que un veí del barri ens hagi cedit el seu local, que en aquests moments el té buit, ens l'hagi cedit per poder convertir-lo en col·legi electoral. I per tant, doncs, ara els propers dies, doncs, quan rebin tots els votants de la zona de Mas Florit, quan rebin el targetó blau que ens ve de l'Institut Nacional d'Estadística, ja veuran que posa carrer Montblanc número 10, que no és exactament el local social del barri perquè és petit, sinó que és un local que està a pocs metres del local social. Pel que fa al sorteig, avui s'han escollit els 342 membres que fan falta per cobrir les 38 meses dels col·legis electorals que hi ha arreu de Blanes, és a dir, el president, primer i segon vocals, a més de dos suplents per cadascun d'aquests tres càrrecs. Durant els propers dies, els que hagin estat triats rebran una notificació de l'Ajuntament de Blanes i, en cas que vulguin recórrer, ho hauran de fer a la Junta Electoral de Santa Coloma de Farners.